Continuem parlant de trens, però per fixar-nos en una línia que Renfe va posar en marxa fa 3 anys amb força èxit. Són els trens Avant, uns combois que circulen a alta velocitat, però en recorreguts de mitja distància, com ara el que uneix Lleida i Barcelona. Els preus són més econòmics que els de l'AVE i les prestacions també són bàsiques. Els usuaris que viatgen, Oriol Vidal, en valoren la utilitat, però també creuen que s'hi hauria d'introduir alguns canvis. Sí, així és. De fet, a l'Avant, els abonats representen uns 8.000 viatges al mes, una quarta part del total, i per tant, amb aquesta xifra se senten amb suficient força com per reclamar Renfe més trens d'aquest tipus, més trens Avant entre Lleida i Barcelona. Ara mateix n'hi ha 6 per sentit i cada dia, però, són molts els usuaris que es queixen que en determinades franges horàries l'única alternativa és agafar un AVE. No hi ha Avant, i a l'AVE el preu del bitllet és el doble que no pas a l'Avant. Els usuaris, igual que també les institucions d'aquí de Lleida, reclamen, a més, a Renfe que també implanti aquest servei, el dels Avant, entre Lleida i Saragossa. Anar a treballar cada dia a Barcelona li resulta un passeig de 5 minuts de casa a l'estació de Lleida. Poder arribar a l'estació de Sants en poc més d'una hora li ha canviat la vida. Abans que hi fos l'Avant, doncs clar, treballant a Barcelona tenia que viure obligatòriament a Barcelona, i ara, doncs, des de fa un any agafo aquest tren. La veritat és que és molt còmode, he guanyat en qualitat de vida des que estic a Lleida. L'inconvenient d'anar amb cotxe, amb els embussos, amb el pàrquing, amb tot plegat, seria implantejable, i l'altra opció seria anar a viure a Barcelona, que no en tinc ni ganes ni necessitat. Benvinguts a aquest tren amb destinació Barcelona-Sants. Això a molts els sona missatge del metro de Barcelona i, de fet, pràcticament se'n senten una parada més. És una hora i 10 minuts que molta gent de Barcelona tarda més que jo, no? Si venen de Mataró, de Sitges, l'Avant pago uns 460-490 euros i Barcelona, pues, viure allí, no tens un pis amb 490 euros. Tot i les compensacions de poder viure a Lleida, el preu dels Avant és un dels elements més criticats, igual que el nombre de combois. Està molt limitat l'horari. Si ara, per exemple, aquest de les 8 pel que sigui l'hagués perdut, ja no puc anar a treballar perquè el proper és a les 12 del migdia, si ja no et serveix, i de tornada també hi ha poques freqüències, és car, però bueno, té possibilitat de treballar a Barcelona. La connexió amb Avant que no existeix és la Lleida-Saragossa, una altra reclamació pendent dels usuaris.